en el cant de l'estoleta a les modalitats xiquet típic i cant de l'estoleta. Anem a contar-los la història del Sereno. L'any 1768 es va crear la figura de l'alcalde de barri, responsables de l'ordre en cada districte. El valencià Joaquim Foix va ser elegit com a alcalde de barri de la ciutat de València, ja que era un home que contínuament vetllava per la seguretat dels seus veïns. En 1777, les pràctiques pirotècniques de València van ser declarades incivils i es van prohibir, per la qual cosa gran quantitat de coeters es van quedar sense ocupació. I així el senyor Foix va decidir crear un cos de serenos que rondarien pels carrers a l'auxili dels veïns, donant així feina a totes aquestes persones que s'havien quedat sense treball. Ràpidament aquest cos es va fer molt popular i es va implantar en moltes altres poblacions. El cos de serenos va ser el germen del que avui en dia coneguem com a policia local. L'horari de la ronda era des de les 11 de la nit. Fins al 5 del matí. Anaven proveïts d'un fanal, un xiulet, les claus de la ciutat i una llança o xufo per defensar-se. Aquesta arma consistia en un pal de fusta acabat en una punta de llança de metall. Una de les funcions del sereno era anunciar a veus les hores en punt i l'estat meteorològic. Com en València el més comú era que el temps fora sol i estable, ell cridava amb veu alta: la ona punti sereno. D'ací ve el nom d'aquests cos de vigilants que rondaven el carrer per les nits. També hi ha una idea popular de que el nom del sereno era perquè era l'únic individu que es trobava al carrer per la nit i no estava borratxo. La ona punti sereno. Sereno, sereno. Però com a València tenim tempestes inesperades per un quant, els serenos passaven colpejant els seus xusos fort i ràpid per avisar a la gent de l'arribada de la pluja. Per això, quan hi ha una gota freda, es diu l'expressió: cauen xusos de punta. Si algú es deixava les claus a casa o les perdia, només havia de fer una palmada i cridar «Sereno!». Ell s'acostava fent soroll amb les claus perquè el veí deixara de cridar i poc després apareixia per obrir-li la porta. Ja vaig, ja vaig. Si alguna persona es posava malalta o alguna dona es posava de part, el sereno era l'encarregat de cridar al metge
o la comadre. Ja vaig, ja vaig. Si hi havia incendis, també avisava amb el seu xiulet. I fins i tot sabia si hi havia algun bandit del barri, s'encarregava d'avisar els policies. D'aquesta manera va arribar un moment que el xiulet del sereno sonava per qualsevol motiu, per poqueta cosa que fora, i a poc la gent va deixar de fer-li cas, d'ací ve l'expressió de tomar-te por el pito del sereno. És a dir, que no se li dona cap importància a les coses que diu una persona. Com el salari dels serenos era tan poca cosa, passaven per les cases demanant la voluntat. I en època de Nadal demanaven l'aguinaldo casa per casa, a canvi d'una felicitació de Nadal que era una estampeta molt bonica amb la figura del sereno. Després de quasi 3 segles d'història, la funció dels serenos va quedar obsoleta, ja que la gent va començar a tindre claus de les seues cases i del portal. Les tasques de vigilància van començar a professionalitzar-se. Es va crear la policia i, per tant, la seva funció ja no era necessària. El sereno ha sigut més que un ofici. Ha sigut un personatge que ha format part de les nostres vides i, per damunt de tot, de les vides dels nostres iaios i els nostres pobles. Esperar, que yo estoy haciendo el vídeo y quiero coger los primeros planos a todos. Vale, muy bien. Son seis, soy sereno. ¡Sereno! Ara ens deixem en un grup de xiquets que amb moltes ganes us han preparat un ball dirigit tots ells per el grup de ball de Torrent. Un fort aplaudiment per a ells. Sí. A ver.
Gracias.